per viure vides diverses, per dansar els ritmes de totes les sardanes dels homes. És necessària una agilitat ben altra que la que podem donar als ossos i la carn, sobre els quals ha passat el temps. Xenius sí que és àgil. No li pesen carn ni ossos, ni cadenes de l'espai, ni cadenes del temps. Solament que, de ses visites petoneres a unes flors que ell se sap, Xenius ha elaborat son perfum i dona son propi perfum a tots els vents en què navega.